vi negre amb criança, vi rosat jove i aromàtic, i jo ara, quina copa agafo? Ja sabem que el tipus de copa afecta a la nostra percepció del vi, però veiem primer quines són les parts de la copa. La part del calze la dividim en l'obertura, que es diu boca, i el valor. La forma, el tamany del valor i el diàmetre de la boca són les tres variables principals per dissenyar una copa específica. Cada estil de copa està pensada per gaudir al màxim de cada vi, segons el seu estil, les seves característiques i fins i tot segons el tipus de raïm. Aquesta copa és perfecta per a vins blancs i negres i rosats joves. Dirigeix el vi cap al centre de la llengua i crea harmonia entre el caràcter fruital i l'acidesa. Per a vins blancs i negres amb criança, aquesta copa intensifica i concentra les aromes, dirigeix el vi a la punta de la llengua i destaca el caràcter del vi. Aquesta és una copa ideal per a ull de llebre i també per a altres varietats negres molt fruitals com la garnatxa i la carinyena. Aquesta copa més ampla és perfecta per vins negres que necessiten una mica de temps per expressar-se i també és una bona opció per a escumosos vells. Aquesta és una selecció de copa molt versàtil per molts estils de vins escumosos. Els vins dolços i licorosos també tenen la seva copa especial per poder gaudir-los en el seu conjunt. Al cap i a la fi, tastar amb diferents estils de copes és un divertiment. Per tota la resta, la copa que tinguis a casa segur que servirà.